Avui, coincidint amb el Dia Europeu de la Mediació, estem parlant justament d'aquests casos en què seria bo recórrer a la mediació abans d'arribar als jutjats. La Montse Mir, que és mediadora, és advocada, ens explicava en quins casos ella pot mediar. Però com es fa això? Com es fa la mediació? Primer parles amb una part, després amb l'altra, després els dos junts? Com funcioneu? Normalment és una part que et demana fer mediació perquè potser prové d'un procés judicial o bé perquè té una necessitat emocional de resoldre el tema d'una altra manera. I nosaltres el que fem és establir un contacte amb l'altra part i els hi proposem venir a l'espai de mediació. Sempre escoltem a cadascuna de les parts per separat, perquè això ens ajuda a entendre molt més les seves necessitats i el que volen aconseguir de la mediació, i també ens permet crear un espai de confiança que és molt important dintre de la mediació. A partir d'aquí, ja sí que les sessions són conjuntes, on els expliquem tots els principis de la mediació, des del tema de la voluntarietat, el tema de la imparcialitat per part nostra, una sèrie de coses que per ells són importants, el valor legal que també té aquest procés, i a partir d'aquí comencem un procés on establim una agenda dels diferents temes que volem treballar i els expliquem que són ells els que han de posar, en certa forma, aquests temes sobre la taula, les propostes, i que nosaltres els hi ajudarem amb la comunicació, els ajudarem a conduir tot el procés i a que arribem a uns acords. Rosa, quin és això, el valor legal que pot tenir aquesta mediació? En el moment en què hi ha, per exemple, una mediació empresarial, no és un jutge que ha dictat una sentència, realment a la llarga s'acaba fent cas del que s'ha decidit sota la mediació d'algú? Els acords de mediació tenen el valor, des del punt de vista jurídic, de qualsevol acord privat, de qualsevol contracte privat. Però en el cas de família, l'acord de mediació s'ha de portar al jutjat, és l'advocat, aleshores, que continua existint l'advocat com a assessor legal. I s'assignen uns papers? És l'advocat qui redacta en base a l'acte final de la mediació i dels acords que s'han arribat, converteix aquell text en un text jurídic que passa pel jutjat, però passa ja de manera ràpida, de manera més simple, per tal que el jutge acabi dictant una sentència que reprodueix ben bé aquell acord. I el converteix, en el cas de família, en un pla de parentalitat i en una sentència. En el cas d'acords no de família, s'haurien de portar al notari per elevar-los a escriptura pública i adquiririen aleshores la força de qualsevol acord privat. En quins casos és més fàcil arribar a la mediació? A temes empresarials, temes personals, temes familiars, o sempre ja depèn del cas? Jo crec que, a nivell teòric, el món de l'empresa i dels conflictes que es poden donar entre diferents empreses o entre una empresa i els seus proveïdors no tenen la càrrega emocional que tenen els conflictes de família. I, per tant, en principi, podrien arribar a acords amb més facilitat. El mediador no hauria de superar aquesta càrrega emocional que a vegades dificulta el diàleg. Montse, quan intenteu mediar, per exemple, en el cas d'una parella, en el moment en què et reuneixes primer amb una part, després amb l'altra, detectes aquelles necessitats de l'un, també les febleses de l'altre. A partir d'aquí, deu passar que quan us reuniu, potser una de les dues parts nota que vosaltres us esteu posicionant més, ara se'ns està anant la llum, intentarem recuperar una mica d'il·luminació. Gràcies. Doncs noteu que una de les parts potser pensa que us esteu posicionant més de l'altra banda. I això com intenteu ser imparcials? Nosaltres, de fet, sempre treballem en comediació. Això vol dir que treballem dues mediadores juntes. Dues. Tenim perfils diferents, una és una vessant més psicològica, jo sóc una vessant potser més de l'àmbit jurídic, i en certa forma ens compensem bastant bé. Per tant, això també et permet jugar un rol diferent quan estàs dintre d'un espai de mediació. De totes formes, nosaltres, quan expliquem les característiques de les mediacions a les parts, el que sí que els recalquem bastant és tota aquesta part de la imparcialitat. I fins i tot els diem, si en algun moment veieu que nosaltres no estem sent del tot imparcials, perquè evidentment la neutralitat és un fet una mica subjectiu, no és fàcil,
els hi convidem a que ens ho diguin. Però nosaltres, després de cada mediació, fem un cert anàlisi i veiem si la cosa, potser aquí això no ho hauríem d'haver dit, o aquí potser ha semblat que reforçava més una part que l'altra, i a la següent sessió ho reformulem, ho replantegem d'una altra manera i intentem reforçar la part que no ho havíem fet. Ara suposo que molts espectadors que potser han entrat en una situació conflictiva a nivell de parella, en casos de divorci, i que no sabien que hi havia aquestes figures dels mediadors, pensen, en el meu cas, ara fa uns quants anys, si haguessin existit, que bé que m'hauria anat o que bé que me n'hauria pogut sortir, no, Sheila? Parlem dels casos de divorci, posem xifres. Quina és la realitat en aquests moments? Que mai és tard i els divorcis segueixen augmentant. Jo us he portat xifres que són les dades del Consell General del Poder Judicial. Fixeu-vos, són les últimes. El tercer trimestre del 2013, 24.236 demandes de divorci a tot Espanya. Si ens fixem en el 2014, que és en el mateix tercer trimestre, segueixen augmentant. Fixeu-vos, pot semblar que la xifra és poca, però és que estem parlant només d'un trimestre i de divorcis. Aleshores, si anem també a les demandes de modificació, què passa amb la crisi? El que està passant és que pugen les demandes de modificació d'un divorci que ja s'havia acordat. Fixeu-vos també, el 2013, 7.273, i el 2014 ja veureu que també hi ha un augment que és bastant significatiu. Si ara mirem les dades que ens ha proporcionat el Centre de Mediació Privat de Catalunya, veiem, fixeu-vos, expedients no arriben als 5.000 al 2014, poquets. Si mirem els que van, les sol·licituds iniciades, 3.600, i les acabades amb èxit, diríem, les finalitzades, són unes 1.000. Quin és l'objectiu d'aquesta engegada per promocionar una miqueta la mediació? Arriba el 2016 a doblar aquestes xifres, uns 10.000 casos i uns 2.000 de solventats. Nosaltres vam anar a conèixer a la Carolina i al Michael. Portaven més de 2 anys i mig de conflictes, 4 trobades davant del jutge. I després de tot això, primer un va voler mediar, l'altre no va voler mediar, finalment van mediar. I mireu perquè les seves declaracions fa que traieu totes les conclusions. Venga, vamos a probar esto. No perdemos nada, ¿no? Sí, Carolina me lo presentó después de, efectivamente, 2 años y medio de muchas peleas, digamos, judiciales. Los dos teníamos tanta fatiga sobre ese proceso que queríamos provar a otra cosa. Ells estaven en molts problemes de confiança. La confiança constantment s'estava traint. Ja estaven esgotats del tema de judicis, s'havien gastat molts diners i sobretot estaven patint molt pels nens. Lo hemos pasado muy mal y esto se ha reflejado en los niños. El pequeño con sus intolerancias alimentarias que milagrosamente es que se han esfumado. Conforme íbamos resolviendo nuestros problemas personales, las emociones en casa han cambiado, el ambiente en casa ha cambiado y la verdad que se nota mucho más paz y tranquilidad. No son los juicios, es todo el proceso que vives día a día y la incertidumbre, las interpretaciones de lo que está haciendo el otro versus lo que tú quieres que haga, y eso causa un estrés en casa. A poc entren a entendre, encara que no comparteixin l'actuació que han tingut, però comencen a entendre que l'altra persona no volia fer mal, que ha actuat amb la por, tenien molta por també, molta por del que podia passar, si confiaven i després eren traïts. Llavors les primeres sessions per això són bastant dures. Cuando se ha desbloqueado la situación, no llegan a un acuerdo concreto, sino ver que podemos hablar y llegar a acuerdos, ya el nivel de estrés baja considerablemente. Ahora, habiendo pasado por mediación, cuando surge un conflicto, lo primero que pensamos es volver a mediación. No es como antes de, pues hablaré con mi abogado y a ver por dónde están mis derechos legales, ¿no? Entonces, surge un conflicto y hay menos estrés. Es como, esto tiene solución. Ara veiem el Michael i a la Carolina com estan, que estan superbé, però van arribar d'una manera molt diferent. I recordo una sessió que estava... O sigui, les posicions d'ells eren tan fortes que ni la Montse ni jo sabíem per on continuar. Los abogados tienen una función que es maximizar el resultado para sus clientes, que muchas veces eso no toma en cuenta el bien de todos. Y el bien de todos es lo que es más importante, un poco lo que hemos trabajado en mediación. Aquí, Helena, dir-te que el que em va comentar la Carol és que la clau d'aquests dos casos, que en només 6 sessions la relació va canviar una brutalitat. I em comentava que, clar, l'objectiu d'ells era molt clar, que era el benestar dels nens. Veien que els nens estaven patint
Clar. I aleshores, quan hi ha un objectiu comú, és quan la mediació realment és més fàcil i vosaltres suposo que, a més, deu ser placenter, no? Ara, deixeu-me que faci una reflexió, però clar, estava escoltant la Carolina i el Michael, no? I penses, ostres, què ho deu fer? Què passa amb les relacions personals que una parella, un home i una dona que un dia s'enamoren, que un dia decideixen tenir fills, arriba un moment que no poden ni parlar i que necessiten de la figura d'un mediador. Que benvinguts sigueu, Però després, per sort, heu aconseguit que aquesta relació sigui més fluida. Però les complexitats de la persona humana que fan que tantes vegades caiguem en aquestes trampes de no permetre la convivència, de fer molt difícil la convivència. Agraïm moltíssim a la Carolina i al Michael que s'hagin volgut prestar i ser enregistrats, perquè normalment, Rosa, us deveu trobar que deuen demanar molta confidencialitat amb tot aquest procés. Sí, efectivament. La confidencialitat és fonamental en la mediació per donar garanties a les persones i per donar seguretat. Per això va ser difícil trobar unes persones que haguessin passat per un procés de mediació i que volguessin explicar-nos la seva experiència a tots plegats i amb les seves paraules. Jo també els estic molt agraïda perquè he estat durant mesos buscant aquest cas. Clar. I finalment, doncs, jo anava parlant amb mediadors, escolteu, si algun dia teniu algun cas que es pot explicar, perquè la gent ho sàpiga, perquè la gent... Ens van comentar això, precisament, que com que és tan desconeguda, diu, és que nosaltres, en el moment del judici primer, sí que ens van dir, heu intentat mediar, però ens va quedar com una cosa molt vaga. I diu, venim aquí a explicar-ho perquè la gent ho conegui, perquè ho faci, perquè per salut mental de tots plegats, diu, l'angoixa que portem passant 3 anys tots, i que és innecessari, que tant de bo haguéssim pensat, però clar, per això estem aquí, suposo, avui parlant de mediació, perquè la gent s'ho plantegi com una gran alternativa, no? I en el teu cas, Montse, tu ets advocada matrimonialista també, en el moment en què tractes casos relacionats amb el món de la parella, per exemple, o no necessàriament? No necessàriament. Jo tinc la formació com a jurista, però personalment, des de l'inici, em vaig dedicar a la mediació. Per mi és una mica difícil poder compaginar totes dues feines, perquè són barrets molt diferents. En el cas del mediador, tu estàs fent un acompanyament a unes persones, estàs conduint cap a uns acords i la figura de l'advocat és un rol totalment diferent, és un rol més enfocat a assessorar, a proposar i aquí o jugues un o jugues un altre. El que sí que nosaltres recomanem és que aquestes persones tinguin un assessorament jurídic que els hi reforcen segons quins casos, igual que poden tenir altre tipus d'assessoraments, com podien ser psicològics o de més, per d'altres temes. Quin tipus de despesa genera la mediació? La veritat és que és una també de les avantatges de la mediació. El seu cost és molt més econòmic que qualsevol procés judicial, encara que sigui de mutu acord. Estaríem parlant d'una sessió, uns 60 euros per persona. És el preu que nosaltres, des del nostre centre de mediació que tenim, estem establint. Uns 60 euros cada una de les sessions. En els casos de processos judicials, a quan ens en aniríem? Home, depèn de l'advocat els costos que suposa. Si vas a judici sempre hi ha un plus incrementat, que clar, això és la contradicció. Tu estàs ajudant el teu client, però t'interessa anar a judici. Lògicament deuen haver advocats legals, no legals, o sigui, que van de cara, però el que es queixaven... Ells s'havien gastat un dineral i és el que reclamaven, no?, de dir... Realment, no sé si us trobeu que esteu mediant amb una parella, tornen a l'advocat i la feina que heu avançat podeu veure que potser tireu enrere, no? Totalment. Perquè l'advocat els aconsella una altra cosa. Mirar pel seu client. Sí, clar, l'advocat té uns altres interessos diferents als nostres i aquí és una de les tasques que hem de treballar des de la mediació, també involucrar l'advocat dintre de la pròpia mediació. Nosaltres, de fet, fins i tot quan estem arribant als acords finals, convidem a les parts a que vinguin els advocats amb ells, perquè d'alguna forma, si això els dona seguretat, i tens menys possibilitats que et donin després l'acord. Perquè les parts, en el fons, han de ser fortes i anar a l'advocat i dir no, és que això és el que jo vull, això és el que jo he acordat i no vull que sigui una tercera persona qui ho decideixi per mi. I això de vegades costa també. A les persones tenim una forma de fer de vegades molt influenciada per aquesta vessant més del pleit, de l'advocat, i jo crec que se li ha de donar el valor que té, no? Ajudaria molt, i ens hem proposat fer-lo en els propers mesos, en col·laboració amb els col·legis d'advocats, clarificar formalment quin és el paper de l'advocat en la mediació. Clar. Que tots els mediadors ho entenguin de la mateixa manera i que els advocats també ho puguin entendre de la mateixa manera i no siguin susceptibles respecte de quin
quin és el seu paper en l'assumpte. Clar, perquè l'advocat ho pot percebre com una traïció. En el moment en què el meu client va venir a demanar-me ajuda i em contracta per això, jo tinc una missió. En el moment en què el mateix client se'n va a buscar un mediador i el mediador el convenç perquè rebaixi potser les seves expectatives, aquí a mi m'està creant un conflicte. Quin és el paper que he de jugar jo aleshores com a advocat? Sovint hi ha advocats que ells mateixos recomanen la mediació. Potser més en el món de la família que no pas en el món del dret privat. Jo crec que també s'estan incrementant en el món del dret privat i que van entenent quin és el seu paper. Jo estic esperançada en aquest tema. Els col·legis d'advocats paren atenció a això i estan disposats a entrar-hi. Jo crec que estem en un molt bon moment en aquest sentit per donar un pas endavant. Al llarg d'aquests últims anys jo crec que no ha estat així. Hi ha hagut algunes situacions que han fet que les posicions siguin més a la defensiva. Jo crec que cal treball col·laboratiu, molt treball col·laboratiu entre les diferents professions que estem intervenint en la mediació. Deu crear una certa dependència. En el moment en què també la parella s'acostuma a parlar sempre amb el mediador, al moment en què el mediador no hi és, potser trobes a faltar aquella persona que actua d'àrbitre, efectivament. Sí. El que passa que, certament, a nosaltres no ens agrada generar aquesta dependència. En aquest cas, per exemple, del Michael i la Carol, recordo que en una de les últimes sessions que vam tenir amb ells vam acordar, les dues mediadores, mantindre'ns una mica com al marge. De dir, per al final, i així ho vam fer, o sigui, els vam deixar que ells sols arribessin a l'acord i quan van anar a acabar els hi vam comentar, ho heu fet vosaltres, Fixeu-vos que nosaltres no hem intervingut. I es van quedar com... Sí, no? O sigui, realment ha estat així. I, bueno, un altre tema lligat al que comentàveu abans, crec que un fet diferencial seria que la mediació també sigués una sessió informativa obligatòria en tots els casos de família. En molts països s'està fent així, a Noruega, a França, a Itàlia, a Argentina, i ha fet un salt la mediació en aquest moment. Per nosaltres això seria superimportant, perquè qualsevol família que estigués en una situació conflictiva, no només en alguns casos determinats que els jutges et diuen et recomano la mediació, sinó de forma obligada, no? Sempre passar per mediació. Home, els jutjats seria tota una altra història. Els casos que arribarien, com arribarien ja de mastegats. Clar, de mastegats i en molts casos ni arribarien, no? Llavors jo crec que si aquesta sessió informativa fos obligatòria, la mediació evidentment no ho pot ser, perquè és un dels seus principis, la voluntarietat, però la sessió informativa crec que faríem un salt molt important envers la mediació. Amb el que més costa posar d'acord a la parella en aquests casos de divorci que comentàvem és amb el tema de les custòdies? Amb el tema de les pensions, què és el que costa més? Depèn de cada parella, Hi ha parelles que fan lligar una cosa amb l'altra, moltes vegades, no? Però sí, la custòdia és un dels temes bastant claus, perquè en el fons el punt en comú, l'objectiu que comentàvem abans, és el benestar dels fills, no? Un cop tenim això resolt, a partir d'aquí podem construir els altres temes. I de totes formes, no sempre les mediacions acaben amb acords totals. Podem arribar a un acord envers el tema de la custòdia i el tema de la vivenda no ha quedat resolt, no? I això potser sí que pot anar per la via judicial. Però el fet és que les parts s'empoderin i vegin que hi ha coses de la seva vida que no ha de ser un tercer el qui les hagi de decidir, sinó que ells mateixos poden arribar a decidir les seves pròpies vides. Doncs ens ha agradat ser plataforma informativa del tema de la mediació, coincidint justament amb el Dia Europeu de la Mediació, perquè, com deies, efectivament, a altres països ja és obligatòria la mediació abans de portar els casos als jutjats i realment són moltes les famílies, moltes les parelles, moltes les empreses que estaria bé que tiressin de la mediació per arribar a acords. Rosa i Montse, moltes gràcies per acompanyar-nos avui als matins a TV3 i, Sheila, enhorabona per aconseguir aquesta parella que es van voler prestar a explicar-nos també el seu cas.